La doble és el doble d'emoció. Un joc nou on es pot guanyar 2 vegades. Com s'hi juga? A la participació hi trobaràs 2 números, un de 7 xifres amb què jugues individualment i un de 5 xifres que comparteixes col·lectivament amb tots els participants d'una mateixa entitat. El preu de cada participació és de 4 euros més el donatiu. Cada entitat pot triar-ne l'import, 1, 2, 3 o 4 euros. Hi ha 2 sortejos, un per a cadascun dels números de la participació. Primer sorteig, premis individuals. Toca segur. Entre tots els números de 7 xifres venuts es sortejaran un premi d'1.000.000 d'euros, 5 premis de 100.000, 10 premis de 10.000, 100 premis de 1.000 i 1.000 premis de 100 euros. Segon sorteig, premis col·lectius. Premi de les terminacions. Se seleccionaran aleatòriament 3 números d'entre el 00 i el 99 i obtindran premi totes les participacions en què el número de 5 xifres finalitzi en alguna d'aquestes terminacions. El valor d'aquests premis es calcula dividint la bossa de premis, que depèn de les vendes totals, entre la quantitat de persones guanyadores. La bossa de premis col·lectius es reparteix de manera proporcional entre totes les persones que guanyin. Premi del reintegrament. Se selecciona aleatòriament un número d'entre el 0 i el 9 i obtindran premi totes aquelles participacions en què el número de 5 xifres finalitzi en aquest dígit. Importa el premi 4 euros. Pots comprar la doble de diferents maneres. Comprant una participació física directament a l'entitat, on podrà figurar un donatiu predefinit per aquesta. Als més de 2.000 punts de venda de Loteries de Catalunya, a la pàgina web i a l'app de Loteries de Catalunya, a través d'enllaços que les entitats poden compartir i que redirigiran a la web de Loteries de Catalunya. Sorteig 20 de desembre. Molta sort! La doble destina tots els beneficis a programes socials a Catalunya.